Bones, benvinguts de nou al meu canal, Vertimàgic. Avui us explicaré una història relacionada amb el vampir més famós del món, el comte Dràcula. Explica la llegenda que un cop a Transilvània, els pocs homes llops que hi residien van intentar acabar amb els assassinats d'aquest vampir. Tres guerrers molt ben preparats físicament, però de baix rang, van anar a capturar aquest vampir. Això que el primer va entrar al castell i va intentar atacar el vampir, però aquest l'esperava i el va atacar. I a l'atacar-lo el va deixar absolutament sense sang. Un cop va acabar amb ell, es va desfer del seu cos i el va apartar. El següent va tindre una mica més de sort perquè va poder arribar fins les escales, on allà l'esperava el vampir, que es llançà des de dalt, el va atacar, li va mossegar la jugular i li va treure absolutament tota la sang. I un cop va finalitzar amb ell, el cadàver el va apartar. L'últim ja sabia el que li esperava, era la mort en persona. La mort en persona el va atacar i li va treure la sang. I també va fer com els anteriors i el va apartar. Això que quan el vampir es creia, el comte Dràcula creia estar tranquil, hi havia tres homes llops d'alt rang que es van assabentar dels fets i van procedir a capturar el comte Dràcula, i aquest, però, no sabia que no tindria cap possibilitat perquè aquests eren molt més poderosos que ells, i a l'arribar només va poder atacar a un d'ells que s'hi va balancejar i van estar fent una batalla èpica. Li va costar moltíssim guanyar-lo, però al final el va poder guanyar i se'n va poder desfer d'ell. Però al veure que eren tan poderosos, va veure que contra els altres dos no tenia ni una possibilitat. I això que el que va intentar fer va ser fugir, però aquests dos el van poder capturar i se'l van endur. Estaven ja molt feliços pensant que Transilvània era una vila molt tranquil·la sense el vampir, quan en arribar es van donar compte que el vampir havia fugit i ja no hi era. Bueno, espero que us hagi agradat i si us ha agradat subscriviu-vos i doneu-li un m'agrada al vídeo. I fins la pròxima, moltes gràcies i fins la pròxima.